va ser una necessitat per a la República. Jo, quan anava, bueno, normalitzàvem un congrés, parlàvem i encara hi havia biberons vius, i diem, com que una necessitat per a la República? Però qui governa, governa en funció de la pau i en funció de la guerra. Si hi ha pau, governa pacíficament, si hi ha guerra, doncs el govern no li queda més remei que fer la guerra. Bé, dic això. Aquesta és la situació del agost i del setembre de l'any 36. Les zones blaves són les franquistes, les zones blaves són les franquistes, les zones roges són les republicanes. Les zones verdes és el desembarcament que fan els legionaris que s'han sollevat a Melilla el 17 de juliol. Bona tarda, Isaac. Bona tarda. Que es van sollevar el 17 de juliol a Melilla i a Ceuta i que pugen a Andalusia per intentar unificar les zones que han quedat separades per la sublevació militar. Per tant, aquesta és la columna que se coneix com la columna de la mort, perquè el general Mola, que va ser el que va estructurar el cop d'estat, Franco se va mantindre en contacte amb els golpistes, però era una persona prudent, que va demanar al Marc que posés un depòsit a Melilla, a Suïssa, de diners per afegir-se al cop d'estat, per si la cosa anava malament, ens tallàvem el coll, que la seva dona i la seva filla poguessin viure. Per tant, Franco s'apunta més tard, exactament, però Franco era la persona que tenia prestigi militar. Prestigi militar no vol dir que intel·ligència, Franco era un general valent, era un general molt clàssic, no va ser dels últims a l'Acadèmia Militar. Vosaltres sabeu que els cursos de l'Acadèmia Militar, la gent, com en les oposicions a qualsevol a l'administració pública, com més a prop estàs del número 1, tens més possibilitats de tenir allà imposat. Franco no va ser dels primers, va ser dels últims, tot i això era una persona valenta. El que no s'ha explicat mai és que els franquistes, abans que unís en aquesta columna de la mort que es pujarà d'Andalusia cap a Extremadura i després cap a Castella, ells s'unifiquen a través de Portugal. El govern portuguès és una dictadura i permet que els militars franquistes puguin separar aquesta zona d'aquí, que està en govern, a través d'entrar a Portugal i sortir a la zona sollevada. Bé, Mola, que va ser el cap pensant del cop d'estat, va dir que la sublevació havia de ser dura, contundent i en el màxim de violència perquè s'acabés ràpidament en el front comú. El cop d'estat va acabar amb la guerra civil, com vam saber. Això és la situació al desembre del 36, ja s'han unificat totes les zones franquistes, la zona que controlaven els franquistes, excepte la zona nord. La zona nord veurà a l'octubre del 37. I a l'octubre del 37, els republicans són derrotats en la desbandada d'Aragó. La desbandada de l'Aragó és la desbandada de l'Aragó, com totes les operacions militars que acaben en una retirada calamitosa, perquè pot ser una retirada esgraonada. Per tant, si és una retirada esgraonada, els soldats se fortifiquen en una posició, deixen que els altres avancen, se fugixen i ho fan esgraonadament i, per tant, poden salvar les gestes. El meu pare, que va fer la guerra a l'Aragó i que estava a Osca, ell explicava que després els republicans fan una operació sobre Terol, una operació que acaba, els republicans aconsegueixen entrar a Terol, però després són expulsats. I els franquistes organitzen una contraofensiva a partir del febrer i desbaraten completament les línies republicanes. I el problema és que molts dels soldats que són expulsats pels franquistes, de les trinxeres i de retrocedir, molts d'ells acaben sent afusellats pels propis republicans perquè pensen que estan desertant. I finalment acaben desertant tothom.
I el meu pare, que va ser ferit a l'Aragó, se va amagar a Flix, pues, com a 2 o 3 mesos, esperant que la guerra s'acabés. Perquè, de fet, si Franco hagués sigut intel·ligent, i després parlarem sobre Franco, si voleu, hagués sigut intel·ligent, en lloc d'atacar d'atacar per València, perquè a Catalunya no va quedar cap unitat ben organitzada, no hi havia pràcticament soldats a la resta de Catalunya, hi havia molts dispersos, per tant la feinada que haurà de fer l'exèrcit de la República és, a partir del mes d'abril, intentar recuperar els soldats que han marxat per les seves cases perquè pensen que la guerra s'ha acabat. En estos... el meu pare se pensava que la guerra acabava, perquè no hi havia cap mando, no hi havia ningú. Per tant, Franco va donar ales a la República perquè en lloc d'atacar sobre Barcelona i s'hagués acabat la guerra l'any 38, el que fa Franco és marxar cap a València. Per què Franco marxa cap a València i no ataca Catalunya, que no hi ha cap unitat que la pugui defensar? Bueno, perquè Franco té un objectiu polític en la guerra. Les guerres són polítiques i són militars a la guerra. Quin és l'objectiu polític que vol Franco? Pues vol destrossar el màxim de l'exèrcit republicà per no tindre problemes quan s'acaba la guerra per poder tenir. De fet, tant és així que Franco va continuar després de la guerra acusant moltíssima gent i no sols va acusar moltíssima gent després de la guerra, sinó que l'any 1975, el setembre de 1975, el dia 25, va encara va acusar 5 persones. Per tant, l'objectiu de Franco era netejar la rereguarda i que després ningú li pogués contestar el poder que ell va assolir a la guerra. Bé, el nucli constitucional de l'exèrcit de l'Ebre són les tropes dispersades a l'Ebre. Hi ha 3 grans divisions, la divisió tercera, que és la de Tagüenya, la 11 divisió dirigida per Liste i la 45 internacional per un alemany que es deia Hans Kahr. Bé, tot això formava el 5è cos d'exèrcit i estava demanat per Juan Modesto. Juan Modesto Villoto era un comunista, havia tingut diversos oficis i lo important de Modesto és que lo van portar a l'Acadèmia Funce de Moscú, un partit comunista, per donar-li formació militar. No és que fos un gran militar, tots estos no hi ha cap militar professional, lo Hans Kahr sí que ho era, però de les vegades empresa, els altres no. I això serà un problema per la República, perquè la República no sentia els oficials que té i ha de crear oficials de milícies, però que normalment no tindran la capacitat que tindran les unitats franquistes que són militars de guerra. Bé, i quan se produís la desbandada de l'Aragó, una de les coses que passen és que els franquistes arriben al mar per Vinaròs, que tant en Catalunya de la resta del territori de l'Aragó. Llavors, que les trobo un mapa, arriben, tallen el territori republicà, això és pràcticament després de la batalla de l'Ebre, però ja han arribat aquí el 24 d'abril del 38. Per tant, tallen el territori republicà i per tant el govern de la República és considerat pels mitjans internacionals com un govern derrotat després de la derrota de l'Ebre. Perquè un exèrcit d'aquestes bandes, un exèrcit que no té possibilitats de consolidar-se. Negrín, que era el cap del govern republicà, va explicar a quan se van trobar a París de los diputats exiliats, els hi va dir. Nosaltres vam resistir després de la derrota de l'Aragó i vam aconseguir crear un nou exèrcit. Bueno, un nou exèrcit que va ser gràcies a la mobilització de les tropes que hi havia a Catalunya, gràcies a les lleves que hi havia a Catalunya i, per tant, doncs, pràcticament des de les persones que tenien 30 i molts anys fins a la lleva del Figueró van ser mobilitzats. Per tant, aquest exèrcit de Catalunya. Després a Catalunya, Tardell s'havia creat una indústria militar, que la indústria militar que s'havia creat a Catalunya s'intentarà resistir i
armar en este nuevo ejército, que se produirá en este periodo durante 4 meses la entrada de material de guerra en el territorio republicano para Cataluña. Los franceses tenían pánico a tornar a barallar los alemanes, que ya se habían barallado el año 1870 en la batalla en la derrota de Sedan, se habían enfrentado a la Primera Guerra Mundial en la batalla de Verdún y tenían pánico a una otra guerra en Alemania. Lo que pasa es que Hitler, en esta época, al setembre, se anexiona els Sudets, que és, Àustria, que és el que s'anomena l'Anschluss. I per tant, França veu com Alemanya se va engrandint i tenen por de quedar entremig dels alemanys i dels espanyols si guanyen. Per tant, deixen entrar 25.000 tonelades d'armament i aquest armament, junt amb l'armament que hi ha a Catalunya, servirà per armar l'exèrcit de l'Ebre. De fet, el govern de la República entén que la batalla de l'Ebre és necessària perquè hi ha un moment de tensió a Europa que pot fer que els aliats ataquen Alemanya, que els aliats declaren la guerra. Aquesta és la crisi dels Sudets. Els Sudets és una zona de Txecoslovàquia poblada per alemanys. En alguns llocs els alemanys arribaven a ser el 80% de la població, en uns altres eren el 30. Però Hitler demana anexionar-se aquesta part de Txecoslovàquia. El problema és que Txecoslovàquia tenia una aliança militar en França i la República està convençuda que els francesos no tornaran a faltar la paraula. És a dir, els francesos acabaran donant suport al govern de Txecoslovàquia com manen els tractats internacionals. Però els francesos tenen por, els anglesos tenen por i per tant deixen que Hitler se quedi amb els Sudets. Aquesta és la raó per la qual la República planteja la batalla de l'Ebre. Aquestes serien les causes internacionals que fan que la República plantegi la batalla de l'Ebre, perquè el que volia demostrar la República a la societat de nacions i a la societat internacional és que si les democràcies no donaven suport, podien guanyar. I de fet, l'exèrcit de l'Ebre és un exèrcit que és l'exèrcit que té més capacitat de combat, que està en millors condicions de tot l'exèrcit que ha plantejat la República al llarg de l'exèrcit. De fet, a l'agost del 38, això és perquè Negrín és un personatge que ha estat sempre molt criticat perquè se l'acusi de ser comunista, Negrín no va ser comunista, va utilitzar el Partit Comunista i es va fiar del Partit Comunista perquè el Partit Comunista era l'única organització disciplinada que hi havia en territori republicà, perquè els socialistes eren un desastre. Izquierda Republicana, que era el partit de Zany, era un desastre. Esquerra Republicana de Catalunya era un altre desastre de la guerra, etcètera, etcètera. I per tant, de qui se pot fiar Negrín? Se pot fiar dels comunistes. Per tant, li dono suport. Però, a pesar d'això, Negrín sap que la guerra la tindrà si no som capaços de tindre el poble internacional i, per tant, una de les coses que fa Negrín és entrevistar-se a Zurich en la font de Welser a l'agost del 38 per sondejar-li quina possibilitat hi ha d'arribar a una pau pactada. És a dir, la preocupació de Negrín que li planteja a Welser és els que han dirigit la República marxem a l'exili i garantitza-nos que Franco no exercirà repressió sobre la gent que es queda al país. Welser no li garantitza res i fa aquesta mateixa proposta a Negrín a la Societat de Nacions, a Ginebra, el 21 de setembre del 38, i planteja la retirada dels internacionals. Les brigades internacionals al costat republicà van ser unes 40.000 persones de 50 nacionalitats diferents, que va ser la principal ajuda que va tindre el govern de la República. Després hi ha l'ajuda a Moscú, a canvi de l'or que va parlar tota la vida de l'or de Moscú. L'or de Moscú, l'or del Banc d'Espanya se porta a l'Arsenal de Cartagena es porta a Odessa, en vaixell, i els soviètics, a canvi de les tonelades d'or espanyol, havien d'enviar armament. Stalin, que se la sabia molt llarga, i a part de ser un criminal i un assassí compulsiu, era un tio espavilat, per tant el que va fer va ser pujar la cotització del ruble perquè el que comprés a Espanya costés més diners. Per tant, i els russos
enmig del material bo, van enviar-li a la República artilleria sense retrocés de la guerra que havien fet contra els japonesos l'any 1904 i l'any 1905. Per tant, no tot el material que usa de bo. I bueno, en aquest conjunt de coses, la República no li queda més remei que afrontar la batalla. Bueno, passarem a parlar de la batalla de l'Ebre. La batalla de l'Ebre, entre altres coses, buscava també prestigiar el govern de Negrí. El govern de Negrí havia pujat al maig del 38, això se produirà, la batalla de l'Ebre es produirà el juliol, per tant, dos mesos després de la constitució del govern de Negrí, i els franquistes estaven convençuts de que les úniques maniobres que sabien efectuar els republicans eren les retirades. Els franquistes franquistes deien que els republicans sabien desfilar, regular, però sobretot el que sabien és retirar-se. No? I per tant, l'exèrcit de la República planteja una operació ofensiva sobre l'Ebre. L'Ebre no és el riu que és avui, era un riu més carolós, perquè hi havia menys població, hi havia menys regadiu, i per tant, era més ampli i més gran. L'operació de passar el riu era una operació complicada, era una operació que els franquistes, en la primera part, quan se n'entenen que els republicans han passat el riu, diu que els van ajudar els pontoners francesos, perquè era absolutament mentida, l'exèrcit de la República tenia enginyers, jo he tingut un professor que es diu Cobertera, que son pare va ser el cap dels ponts del 15è cos d'exèrcit que estava en el Ginestà i que era un enginyer i per tant sabia fer ponts com sabia fer altres coses com saben els enginyers. Per tant, bueno, aquesta és la sortida d'on estan les tropes, això és la banda esquerra, que és d'on estan els republicans. Els franquistes havien arribat aquí al riu del 38 i el riu havia quedat de divisòria d'un lloc a l'altre. Els republicans iniciaran una ofensiva, el punt una ofensiva central que va des de Riba-roja. Des de Riba-roja, que està aquí dalt. Des de Riba-roja fins a Benifallet, que està aquí baix. I des hi ha dues operacions de dispersió, si m'ho vol això, si m'ho vol, no faré més. Una que està aquí baix, que és Amposta, una que està aquí baix, a la part baixa del riu, i una altra que està a dalt, a la part nord del riu, que està aquí dalt, que és Miquenatge. Aquestes dues operacions de dispersió procuraven que els franquistes no sabessin exactament què és el que volien fer els republicans. De totes maneres, l'acció sobre Miquenatge en 7 o 8 dies acaben, una operació que fa Tagüella sobre els alts dels aguts, i l'altra, la que fan sobre Amposta, és una operació que té l'objectiu de fixar el màxim de tropes franquistes en aquella zona. Per tant, en lloc de plantejar la distribució dels ponts o la distribució del material per la nit, i en les llums apagades dels camions, el que fan en costa és fer-ho en tot el sol que poden perquè els franquistes, si volen consultar en aquella zona, els altres puguen passar el riu tranquil·lament. De fet, els republicans van aconseguir passar el riu sense moltes complicacions. El problema és que no tenien mitjans motoritzats per arribar a esta grandesa. L'objectiu dels republicans a la batalla de l'Ebre és, sobretot, paralitzar l'ofensiva dels franquistes sobre València. De fet, s'havien produït dues operacions abans, la de Belchite, pràcticament totes, la de Belchite i l'altra sobre Terol, i quan els republicans fan una ofensiva, obligaven a Franco a traure militars d'altres fronts i concentrar-los a les zones on els republicans feien l'ofensiva. De fet, la idea que tenia Franco de la maniobra militar era una maniobra que havia après de la guerra colonial. Franco és un militar africanista, totes les medalles i tots els ascensos els aconsegueix a l'Àfrica, en la guerra del Rif. És una guerra, la guerra colonial, el que és important no és l'estratègia, és l'ocupació del territori. Espanya li havia donat 2.500 km² de territori per dir al Marroc, i per tant l'objectiu del
l'exèrcit espanyol és ocupar els 2.500 quilòmetres. En aquesta mentalitat és com Franco encararà la batalla de l'Ebre. Els espais on se produirà la batalla tenen 800 quilòmetres quadrats. No tenen cap valor de cap classe. L'única indústria que hi havia en aquell territori era l'electroquímica de Flix i havia estat bombardejada reiteradament durant la guerra. De fet, la fàbrica de Flix i la població de Flix va ser la primera població de Catalunya que va ser bombardejada per l'aviació franquista, perquè a Flix feien gas i pirita, que era el gas mostassa, i els alemanys, els mateixos alemanys, que eren els que controlaven la planta química, van ser els que van passar els marques a Franco. De fet, un altre company i jo, un dia vam publicar una història sobre l'electroquímica de Flix i vam trobar un plano fet per un químic alemany en el qual dia exactament on una creu marcava el lloc on se feia la eterita. Vam compartir el lloc i van acabar la fàbrica. Per voltant de l'Ebre no hi ha res. Ara, quina és la importància? Per què el cap d'estat major de la República vol fer una ofensiva a l'Ebre? Bé, per dos raons. La primera és que la República té poca aviació, té poca artilleria i necessita una maniobra d'infanteria en la qual se pugui mantenir sobre el terreny durant molt temps. L'Ebre, en tota aquella zona, és una zona de falsos plans. Si tu mires el terreny, sembla que el terreny sigui pla, però és mentida, ja. És un terreny ondulat. I Rojo, que havia estat a la Figuera, a l'observatori que hi ha a la Figuera, al Priorat, havia fet una maniobra l'any 36 explicant precisament com un exèrcit roig s'acostava d'un exèrcit roig una cara costat de l'Ebre. Per tant, Rojo sabia el valor estratègic que tenia aquest territori. La República, com us he dit abans, començarà l'operació sense aviació. Els franquistes tenen l'aviació a 5 minuts, tenen el camp d'aviació de la sèrie. I per tant, tenen la legió contra la sèrie, per tant, bombardegen des del començament. Tinc aquí un informe dels enginyers de la Comandància General d'Enginyers de l'Exèrcit de l'Ebre, que diu que cada dia soltaven sobre els passos del riu 4.500 quilos de bombes. Per tant, això multiplicat pels 115 dies que va durar la batalla donaria tota la quantitat de bombes que van soltar. Els republicans passen el riu, lo passen el riu a les 12 de la nit, el dia de Sant Jaume, lo passen en contra de les previsions del assessor soviètic que té Rojo, que es diu Maximov, que diu que els republicans no tenen capacitat ni suficients mitjans de pas per passar el riu i que això serà un fracàs. I Rojo escriu una carta a Negrín i li diu: m'han dit això, potser millor que no fessin res. I li contesta Negrín dient-li: han de fer l'ofensiva perquè és una necessitat vital, perquè continuen considerant que nosaltres com a exèrcit i com a estat no estem tenits. Per tant, doncs, en aquesta tessitura, l'autoritat civil, que és la que mana, dona l'ordre i ells passen. El problema que tindran és que de l'Ebre a Estacandesa pues, diu haver com a 8 hores de caminar i per tant els republicans han d'avançar 8 hores a Estacandesa a peu. I a Camposines, que és un camí que passareu, si hi heu estat mai per allà, que passareu quan anéssiu a veure els espais de la batalla de l'Ebre, se troben soldats franquistes que els hi van tancar. Ells els aconseguissin reduir i s'apoderen de l'artilleria. I els republicans tenen l'artilleria que tenen els franquistes i comencen a disparar artilleria. Els franquistes pensen que els republicans avancen en totes les tropes i s'acaben fortificant a Gandesa. Gandesa és important perquè és un nus de comunicacions. Allí en Franco té l'observatori, no sé si anireu, perquè és difícil de pujar, si no aneu en autobús, és bastant complicat, però si aneu al lloc on va ser, on va comandar Franco a la batalla de l'Ebre, veureu que al costat hi ha una torre ibèrica que vigilava el mateix camí.
El que permet Gandesa és arribar des del riu i era el camí que anava cap al centre de la Vila. Per tant, és un camí estratègic. Els republicans, si haguessin pogut arribar a estar a Gandesa, passar a Gandesa, haguessin pogut encertar els franquistes que atacaven a València per detrás. Això, el pla d'operacions que va fer Rojo, o anava com a fet, però ell sabia que era molt difícil que això pogués ser. Per tant, després l'altra qüestió fonamental és que quan els republicans passen a l'altre costat del riu saben perfectíssimament les unitats que es trobaran, els rius de metralladores, etc. Això era perquè ells tenien un servei d'espionatge, com també tenien els franquistes. El que passa és que els franquistes, a pesar que van rebre reiteradament informacions de l'aviació que hi havia concentracions de tropes a la riba esquerra del riu, no s'ho van acabar de creure. No es pensaven que hi hagués un gruix important ni que l'Exèrcit Popular de la República, després de ser atacat a l'Aragó, tingués capacitat de refer-se i de passar la cosa. De fet, hi ha una informació de l'espionatge de la Marina franquista que diu que els republicans estan agafant totes les embarcacions que troben des de Cambrils fins a l'Ebre, fins a la desembocadura de l'Ebre, i que l'estan portant per cruzar-la. Però, com us dic, no s'ho van acabar. Bé, un altre problema que tindran els republicans és que no hi ha comunicacions en aquesta època. Evidentment no hi ha telèfons mòbils, però l'únic que hi havia de telèfons de campanya, els telèfons de campanya s'havien d'interconnectar per cables que anaven per terra. Per tant, trencar els cables era molt fàcil. Hi havia un bombardeig i segurament alguna de les línies telefòniques que els tenien plantat en terra se destruïen. Per tant, una de les coses que els va passar als republicans és que van venir, s'equivoquen, no coneixien bé els camins, s'equivoquen i en vez d'anar directament passar per Corbera i anar a la Gandesa, pugen a la Fatrella troben una altra unitat republicana que ha passat pel riu per Ribarroja i per tant se mata entre ells. És a dir, això que en les guerres se diu vulgarment com foc. Bé, els republicans arriben a l'Ebre, passen l'Ebre, arriben a Corbera. A Corbera demanen a les cases aigua perquè és el mes d'agost. El mes d'agost fàcilment s'arriba en aquella zona als 40 graus de temperatura, si sou de per allà, no sabeu com ho sé jo. I per tant, la gent de Corbera els volia donar vi, perquè sempre és més obsequiós donar vi que donar aigua, però ells el que demanaven era aigua. Arriben a Gandesa, a banda de Gandesa, però els franquistes han organitzat una concentració de tots els dispersos que han trobat i s'han concentrat a Gandesa. I els republicans no poden passar. Arriben a estar la cooperativa, si mireu la cooperativa de Gandesa encara trobareu trets a la façana de l'edifici, però no passen a Gandesa. I per tant, a partir del dia 1 d'agost, l'ofensiva republicana se fa i es fortifica, i els republicans se fortifiquen. Bé, l'aviació republicana és poca i no molt eficaç i està concentrada a València, perquè no saben si Franco traurà suficients tropes de València o pot té capacitat, com que Franco ja ha conquistat el nord d'Espanya i a tots els soldats que han agafat presoners els ha integrat a les seves files i es posen en guàrdia, participeu en un que tenen idees contaminants. No saben si les trauran. Fins al dia 18 d'agost els republicans no envien aviació de manera efectiva al front de l'Ebre. I quan enviarà, l'aviació republicana perdrà sempre, perquè era molt més petita que l'aviació legionària italiana, que la legió Condor i que la pròpia aviació que tenia Franco. Per tant, també Franco tenia una gran capacitat de moviments perquè tenia les vies fèrries, tenia transport. De fet, l'única unitat que era absolutament catalana que tenia Franco, que era el Terres de Montserrat, en 3 dies surt de Càceres i arriba a Vidal dels Arcs. Per tant, diverses combinacions ferroviàries, però això demostra la capacitat que tenia. Bé, Franco, la primera ofensiva que fa sobre l'Ebre, aquí ho trobem en aquest mapa, que és un mapa d'un llibre que vam escriure Pere Clua i jo, en la qual se veu que l'objectiu és ocupar Pàndols, que és aquesta zona d'aquí, que allí on hi ha un barranc de Pàndols. Els franquistes, en aquesta fletxa de color gris, és el que volen ocupar.
en realitat el que ocupen els franquistes són les fletxes que són blanques. Una és grisa i les altres dues són blanques. Es veu? És a dir, bueno, no sé si veu, però no, no sé si es veu. Aquestes són, hi ha una veu dels franquistes. I això és el que volien fer. Volien ocupar tota aquesta serra. L'objectiu d'ocupar Pàndols és que detrás de Pàndols, si tu ocupes Pàndols, te'n vas cap al Pinell. Te'n vas cap al Pinell, que tenim els republicans, teníem a la retaguardia, teníem les clínies, teníem els hospitals, teníem els serveis per a les municions, etc. Per tant, els franquistes no arriben a Pàndols i no arriben a Pàndols, i això me ho va explicar una vegada un general portuguès que estava en observació. Els portuguesos, us he dit abans, que havia una dictadura a Portugal, els portuguesos van enviar oficials perquè es formessin en una guerra real. I el general Arnaldo Xus va estar a Pàndols quan se va produir la batalla. I les ofensives franquistes sempre eren el mateix. Primer anava l'aviació i bombardejava. Després utilitzava l'artilleria i acabava de matxacar les posicions. Després soltaven els regulars, que eren els moros. No? Els moros, Franco va llogar per 300 euros al mes 70.000 moros per ser la vanguardia de les tropes franquistes. I ell explica que, bueno, van veure com va acabar la matxacada de l'artilleria i van començar a pujar els moros, cridant contaminant. Els republicans que estaven fortificats davant de la pedra van treure les ametralladores i van estirar. Va haver tres onades de moros pujant i tres onades de moros que es van quedar. I Franco, girant-se cap als portuguesos, aquí al voltant, els va dir: són rojos, però com són espanyols, tenen cojones. Eren espanyols equivocats, espanyols enganyats, espanyols no sé què, però eren espanyols. Per tant, un espanyol se suposa que és mal. Això no pot ser. Per tant, aquí no vam poder venir. Per tant, si vosaltres miréssiu al front de la batalla de l'Ebre, la batalla Pàndols està a la part dreta de l'Ebre. Per tant, com que no va poder passar per la part dreta, la segona maniobra que farà Franco serà atacar per l'esquerra. És aquesta maniobra. Si això és per l'esquerra de la batalla. Ells el que volen és ocupar el camí de la Patrella, que és aquest camí que surt de Gandesa i que va per Corbera d'Ebre. No sé si ho veu, allà hi posa el número 27, una carretera que va per Corbera d'Ebre, la meitat de Calcosines, i després anava cap a la Patrella. Aquesta és la carretera que volen per fer el mateix. Utilitzar aquesta carretera per arribar a estar al costat del riu i ocupar les vores del riu i deixar encerclar a l'exèrcit al mig de la batalla. Bueno, aquí es produeix una de les batalles més èpiques, en el sentit que s'enfronten i s'hi venen a molta literatura, doncs, el Terç de Montserrat en les unitats republicanes, que evidentment la immensa majoria dels soldats republicans són catalans o de gent refugiada d'altres zones d'Espanya que viu a Catalunya. Per tant, s'enfronten a l'Hotel de Montserrat i hi ha un quatre camins. No sé si hi ha anat, surt de l'Hotel de Montserrat i havia d'estar franquejat per dues unitats més. Dues unitats d'infanteria franquistes que no surten. Que no surten perquè també han bombardejat la posició republicana que està a quatre camins. Ara hi ha un altar, una creu del Terç de Montserrat, i com que la línia de front que separava els republicans dels franquistes era molt petita, l'aviació no va poder bombardejar en massa intensitat. I per tant, l'aviació va bombardejar la segona línia republicana, però no va bombardejar la primera línia. I quan surten el Terç de Montserrat, doncs, eren metralladores, republicans us hi fan una matança terrible. És l'única part de la batalla que té algun gest d'humanitat, perquè hi havia un comissari, que era de Falset, que es deia Montal,
i que va deixar que recollissin els morts durant dues hores. Es donen dues hores perquè recollissin els morts. Que això, els ferits. I els va garantitzar als militars de Montserrat que no atacarien, que no els dispararien. Per tant, els franquistes tampoc poden aconseguir la carretera aquesta. El que fan els franquistes és dirigir cap a Corbera. Corbera, si veu, veureu que està absolutament destruïda i va ser destruïda sistemàticament el poble perquè en algun moment algú va pensar que l'Estat Major Republicà estava a Corbera. I com que era la població que estava més a prop del front, doncs la van bombardejar sistemàticament i la van destruir, però evidentment els americans no eren tan grups ni tenien l'Estat Major en un lloc que fos fàcilment destructible. Que lo tenien a les contraparets de la Pedrella en un lloc que havien l'habilitat de fer se contraparèixin. Bé, cada vegada que els franquistes inicien una operació, el que fan és soltar l'aigua dels embassaments dels embassaments que alquilien. Perquè en la corrent, des de l'aigua arriba a pujar, depèn de quines aigües, està a 7 metres. Per tant, el que fa és prendre tots els ponts. El que passa és que això, la primera vegada, els va afectar molt als republicans, la segona vegada ja se'ls sabia. I per tant, els republicans tenen dos ponts, dos maneres de travessar el riu, que no van ser mai castigades per l'aviació. Perquè els llocs on els republicans tenien ponts, tenien artilleria. I per tant, l'aviació, per no ser tocada per l'artilleria, havia de soltar les bombes a 3.000 metres d'alçada. I per tant, 3.000 metres d'alçada és molt difícil destrossar els ponts. Els dos ponts que sempre van estar permanentment oberts va ser el pont del Ferrocarril de Garcia i la Sud de Flix. La Sud de Flix és un embassament que tenia un metro d'aigua per damunt, perquè durant tota la batalla va tindre un metro d'aigua per damunt i per tant no es veia, però els camions no podien passar. Per tant, això va ser el que va salvar les provisions dels militars. Els franquistes en aquesta operació de Vidalba, una de les coses que volien era ocupar la Serra de Cavalls, tampoc la van ocupar, es van quedar en aquesta línia que veu fortificada, que és la zona republicana. Quan no van poder entrar ni per la dreta ni per l'esquerra, el que van fer va ser atacar pel centre. Això és l'atac pel centre, és un atac, ells volien una altra vegada ocupar la Serra de Cavalls, que és això que estem dins aquí, no ho van aconseguir perquè els republicans a les serres tenien trinxeres, tenien... No sé si és això. Tenien trinxeres i tenien ametralladores i per tant no van poder aconseguir. I l'atac central és sobre Corbera, ocupen Corbera i arriben a estar a la venda de Campuzins. Però cada... el promig d'abans dels franquistes és de 3 km per dia. Per tant, 3 km per dia vol dir que tenen una gran resistència, que els altres estan avançant. La batalla té molta intensitat. Les baixes d'uns i dels altres seran molt quantioses. Però finalment arriben a Campuzins i l'exèrcit franquista necessita reorganitzar-se. Necessita reorganitzar-se perquè, sobretot, les divisions que han anat en vanguardia han estat molt castigades pels atacs. I, a més, plou i estan diverses setmanes sense actuar. L'última fase de la batalla és l'avanç sobre Campuzins, passen Campuzins, derroten els republicans i s'enfilen cap a l'altre. Acaben acordant-se de tota d'aquestes 800 quilòmetres de la guerra. Evidentment, la batalla de l'Ebre és una batalla que és una batalla de desgast. Per tant, les batalles de desgast, qualsevol general ha de procurar evitar-les, perquè provoquen una gran mortalitat de la població. El resultat és de la batalla, se calcula que va haver 40.000 baixes d'un cantó i de l'altre. Per tant, va haver 80.000 entre morts, ferits i desapareguts. Per tant, això és moltíssim. La zona de la batalla de l'Ebre va perdre el 15% de la població,
perquè us féssiu una idea, a la resta de Catalunya les pèrdues de població van ser el 2%. Per tant, allò va quedar absolutament trinxat. Una gran part de les nostres desgràcies com a territori, com a Terres de l'Ebre, és que va ser molt difícil la recuperació del territori i que totes les èlits que havien dirigit la política, la cultura, el turisme, qualsevol cosa, doncs Franco se'ls va pelar directament. I per tant, quan som el territori de Catalunya que menys creix econòmicament, que més atropellat, que més i tal, i això té que veure amb la cara. Per tant, el que heu de tenir molt clar és que el passat sempre condiciona. Si has tingut una tragèdia al passat, doncs el futur no millora gaire. I bé, això és com va acabar després de la batalla de l'Ebre. Doncs els franquistes iniciaran des del cap de pont de Serós, iniciaran l'ofensiva sobre Catalunya, com la Catalunya i s'acabarà la guerra. Per tant, si Franco això ho hagués fet al mes d'abril, hagués atacat Catalunya, la guerra s'hagués acabat a l'abril del 38 i no s'hagués acabat el 1 de març del 39. I res més. Centre de Reclutament i Instrucció Militar. El CRIM ja és una paraula estranya, no? I bueno, la major part doncs, va ser a Cambrils, segurament que van al teu pare, d'on ets tu? Va ser també el de Benxite, que va estar allí. El que passa que després va agafar uns tifus i van traslladar a Barcelona. I va estar un temps abans de ser mobilitzat. Tres vegades em va posar per la batalla de Dijals. Quan va sortir d'aquella vella de Déu, estava despertillat. La meva mare va dir que no s'hi havia anat tant d'allò, perquè una guerra és molt valenta. I això bueno, no li va passar. El problema de la batalla de Déu és un problema. L'altre dia vam anar en un poble de Girona, com ho adono jo, i ens va explicar un que li havia dit un parent seu que va bé, és a dir, se van trobar dos, un republicà, perquè l'estranger estava anant a tocar. Un republicà i l'altre, i el republicà el va aconseguir matar en la baioneta. Però que des d'aquell moment, des del que el va matar, va començar a tartamudejar. I bueno, no va parlar mai més bé. Però, clar, de ser, és a dir, lo de la guerra és una tragèdia. Sí, i si vives és encara pitjor, clar. És una tragèdia immensa. Els republicans no van estar a l'altura, però és que heu de veure com funciona el món internacional. És a dir, hi havia un acord de no intervenció. La no intervenció incluïa no vendre armes a Espanya, però els inspectors que miraven la zona republicana eren els francesos i els britànics que no deixaven entrar armes. Però la zona franquista, els que feien el control eren els italians i els alemanys. Per tant, Franco no va tindre mai cap problema d'armament. En canvi, el govern de la República va dir que de comprar les armes, ja us he dit, l'estafa que els van fer els russos al govern de la República, però, a més, quan Rússia va deixar de vendre armes a la República, van dir que de comprar-les al mercat internacional de contrabandistes. És a dir, un traficant d'armes és el pitjor que pot haver. I, per tant, un dels problemes que té qualsevol exèrcit és que hi ha diverses
divers calibre de la munició. Els republicans tenien fins a 12 i 13 tipus de bales. Per tant, igual alguna bateria que tenia bales ratllades per fer alguna cosa, sí, que... a mig de matí se li acabaven les bales i per tant ja no funcionava. Ja els franquistes utilitzaven armament armament que estava regulat entre els italians i els alemanys, que era el mateix tipus de munició, el mateix tipus tal, i per tant no tenien cap problema de subministrament. Per tant, bueno, una guerra és un desastre integral. Ara, és una guerra civil, se va produir l'any 36, perquè teníem un país molt abraçat, hi havia molta gent que no menjava, hi havia molts pocs que vivien molt bé, i l'Església va tindre un paper fonamental en el segment militar. És a dir, l'Església és responsable directe del que va passar l'any 36. L'Església no va aguantar mai que la supressió de l'ensenyament religiós a Espanya. És a dir, el gran negoci de l'Església avui, com ahir, no és el que aporten els fidels a quan marquen la declaració de la renda. És els centres concertats d'ensenyament que té. I una de les primeres coses que va fer la República, i les va fer ben fetes, va ser que l'escola fos pública, gratuïta i laica. I si tu vols explicar el catecisme d'un fill, doncs en hores que no estàs a l'escola, l'ensenyes el catecisme. Però a l'escola s'ensenyen altres coses, com a la universitat. I per tant, això l'Església no ho va fer. I després hi havia un grapat de l'oligarquia del país, doncs que els que ara ens manen són descendents directes o indirectes dels que van manar abans, sinó mireu els noms que tenen i com s'hi diuen i qui són i no sé què més, i per tant jo vull dir, estos van guanyar la guerra i bueno, jo crec que van guanyar la guerra i la transició, ja està. I per tant, ens manen pràcticament els mateixos i la cosa no va bé, és a dir, la cosa no sols no va bé, sinó que hi ha un nivell de corrupció brutal. Els països que tenen un nivell de corrupció com el nostre és conseqüència de mala formació cultural, cívica i humana. Robar està prohibit i no s'hauria de robar. Hi ha països que no roben. Els països que no roben i que tenen un nivell de corrupció molt petita són països que han tingut un sistema democràtic de manera permanent. I aquí l'herència de la dictadura ha sigut molt llarga. Aquesta és la veritat. Aquesta és la meva opinió i podeu tindre altres opinions. Sí, estem parlant de la religió. Quants capellans van matar en 36? Quants capellans se van posar en política? No ho sé. Molts. Però abans del 36 van matar molts pocs. 500 i pico. Abans del 36. Claro. Hasta abans del 36 i tant. Van fer la festa de Tarragona i van anar tots els que van matar. Lo de Tarragona, los incendis los van matar a la guerra. Abans, escolta, ho pots sentir que tu no va a ganar, però el que tinc raó sóc jo i tu no ho tens, i per tant jo dic mira els papers i ja està, mira els papers. Lo que s'ha dit no, busca un nou mitjà que podràs, això no és així, és a dir, maten capellans a partir del 36. El meu pare, se li va desaparèixer, però com que ell sabe que m'ho va desaparèixer tot, tenia una fàbrica de mosaics i li van vendre tot, perquè allò va quedar dos marcos. Jo no dic el contrari. Llavors, què va haver de fer? Va haver d'ajuntar-se amb un de dretes, que li havien matat 22 familiars a Gandesa. El pare, la mare, els germans del pare, els germans de la mare, els cosins germans. Són dues coses diferents. Deixeu-me que féssim una interpretació dels fets i una interpretació per a l'altre. Parlar de la guerra civil sempre és molt complicat. Però és evident que si no hagués hagut l'aixecament militar no s'hagués matat. Tu me parles de les incautacions, de les finques, de les propietats. Això passa a partir del 2 de juliol del 36. Per què s'havien de sublevar? No, no, me fas que no, però és que sí. És a dir, jo soc historiador. Sí, bueno, és igual. Què? Si ja no soc el creure, té dret a no creure. Ara, les incautacions de finques, les incautacions d'empreses,
les col·lectivitzacions anarquistes se van fer a partir del 36. Els anarquistes abans del 36 no m'anaven a cap lloc. No hi havia cap comitè que fos. Els comitès estaven, eh? Però a partir del 36, a partir del 36, la república comença el 31. Ja va néixer el 36. I estava amb Oratende, a la roba. I allí havia el comitè i la gent es matava a tots. Però això quan? A l'any 36. Bueno, si estem d'acord. Però l'any 36 comença la guerra. Si no s'hagués aixecat Franco, no hagués passat això. Hauria hagut un govern com el que hi havia abans. I per tant, els catalans els maten a partir del 36. Això ho has de tindre clar. I els que van. De les monjas de clausura de mi, si no hi ha hecho nada. Bueno, escolta'm, però... Tens tota la raó, va haver persecució religiosa, però fixeu-vos en una cosa, només van atacar els de la religió catòlica, apostòlica i romana, perquè hi havia sinagogues i hi havia temples protestants, no en van assaltar cap. És a dir, què és el que havia fet l'Església al llarg de tants anys perquè mereixés que tingués tan poc suport? Bé, doncs això l'Església s'ho hauria de plantejar. Això l'hi va dir l'arquebisbe el dia que va haver les beatificacions. Això és el mateix que t'ha fet dir ara. I per tant, no és... És a dir, quan se produeix la persecució religiosa és perquè hi ha hagut un cansament moltíssim. És a dir, l'Església era molt rica i la gent era molt pobra. Per tant, això ajuda a entendre les coses. Ho hauria passat? Sí. Si la república no hagués sigut tan feble al principi i hagués actuat davant del que se sabia de subrogació, de història i tal, no hi hagués hagut guerra civil? Home, jo crec que la república no podia aconsellar els que es van subrogar. No podia matar-se. Jo crec que, a més, la Constitució Republicana havia pogut l'emprendre. Per tant, en conseqüència d'això, jo crec que, és a dir, clar que clar que la pena de mort s'ha demostrat que no té cap efecte dissuasori. Els països que tenen pena de mort, com els Estats Units, és el que té més un índex de crims més elevat de tot el món. Per tant, no soluciona res. El que passa és que, després la pena de mort és fàcil de fer, però no repartir. No és el mateix un atracador i, a més, un general, per exemple. No és el mateix un atracador i, a més, una gran fortuna de perdre la vida. No sé, jo crec que la guerra... Jo crec que estic en contra de la pena de mort, per tant, crec que això està bé. Crec que la república va fer el que havia de fer, el que no van fer per ser els altres que es van sublevar. Però, de cops d'estat al llarg de la història d'Espanya del segle XIX i del segle XVIII, 20 n'ha hagut moltíssims. L'últim no de Tejero, però n'ha hagut moltíssims. Ara, la norma que havia al segle XIX és que si un cop d'estat no triomfava, els que l'havien fet s'ha retirat. Franco no es va retirar i, a més, Franco tenia el suport internacional de Hitler, de Mussolini, de Salazar i, per tant, ho dic. És a dir, en un altre... El Marc i d'altres. El Marc. Ja ho hauríem d'acord, eh? No, l'Homor. Bueno, només m'ho creu perquè se m'ha acabat parlant de coses. Per què tant? Això també està bé. Sí. Ser un historiador. El per què ens ha condicionat tant? Per què? És a dir, si dic, o per el fet que fa una guerra republicana, o perquè es va lliure la... No, perquè Catalunya, és a dir, nosaltres tenim un dèficit d'infraestructures que la resta de Catalunya no té. Per tant, jo diria que... No, perquè la destrucció va ser molt gran. La destrucció va ser molt gran i la reconstrucció molt poca. I després hi havia el nivell de repressió al territori va ser molt gran. És a dir, primer perquè a l'abril del 38, arriben les tropes franquistes a la dreta de l'Ebre. El 25 de juliol els republicans recuperen el territori que han ocupat els franquistes. El 11 de novembre els franquistes tornen a recuperar el territori. I per tant, és a dir, cada vegada que passen uns ocupats amb els altres hi ha repressió. Per tant, i després, clar, si hi ha una quantitat de bombes per dia que és brutal, doncs
destruïixen els cultius, destruïixen les carreteres, destruïixen els ponts, i bueno, i el que ha fet és que ha hagut molta immigració perquè no hi havia condicions laborals i per tant bueno, el que queda és una població molt envellida i pel pes demogràfic que té pues, és més fàcil fer infraestructures en un altre lloc que hi ha més gent. Hi ha més gent al barri de la mina que tots els que vivim a l'estat de la mina. I ja està. Bueno, jo no crec que és el cas de la taula, tot el que són les terres, que és molt gran, diguis, el terme de Tivissa, tot va quedar en mans de grans propietaris. I clar, la gent era en un... Molt bé.